l'àrea, Luisito fa la passada buscant a Messi, el control de Messi dins l'àrea per l'esquerra, el retall de Messi, el xut, Neymar la té per allà, gol, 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 gol de Neymar, que balla la seva samba i que diu samba du Neymar. Gol, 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 gol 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 du Neymar. Ahora sí que la metió Neymar, ¿eh? Marco Neymar, el primer del partit, el 21. Jugada del trident, la passada de Luisito buscant a Messi, Messi buscant a Neymar i Neymar posant la punteta de la bota i nyac! Barraca del Barça, 21 de la primera part, Barça 1, Villarreal 0. Continua Neymar, la deixa per Busquets, diu que no passa res, encara es viva la té el Leo, oi Leo, el balconet, continua Leo, xuta Leo, gol, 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 xou gol del millor, xou gol del millor, xou gol del millor. Messi. Gol del petit lleó, gol del millor del món, estem vius a la Lliga, encara hi ha opcions. Gol del petit lleó, gol del millor del món, estem vius a la Lliga, encara hi ha opcions. Jugada que replega i jugada que comença Neymar, que ha ballat a tot l'equip, ha ballat a mig equip, però no patiu perquè ha aparegut per allà el millor futbolista de tots els temps per desequilibrar, per fer la seva, per fer un ziga-zaga, per situar-la, perquè toqués amb una defensa del Villarreal i barraca del Barça. Al descans marca el Barça, marca Messi, Barça 2, Villarreal 1. Sergi a la dreta per Luisito, Luisito intenta fer jugades dins l'àrea, Luisito, el retall de Luisito, se'n va per fora, Luisito, el xut, gol, el xut, gol, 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 marca l'uruguaixo, marca el trident, marca l'uruguaixo, marca el trident. El trident té molt poder, el trident té molt poder, el trident és poderós, el trident té molt poder. El gol de Luisito té molt poder, el gol de Messi té molt poder, el gol de Neymar té molt poder. Súbela! El trident té molt poder, el trident té molt poder, el trident és poderós, el trident té molt poder. Gol del Barça, gol de Luisito, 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 Suárez, que balla, que fa la classe de gimnàsia artística també per la seva filla, perquè avui Delfina la veu des de l'estadi. Minut 24 de la segona part, Barça 3, Villarreal 1. Y te dije que eran 4, ¿eh? I estava costant... Anada a favor del Barça, mans a la cintura de Leo Messi, que està mirada fixa la pilota. Hi va Messi, hi va el millor futbolista de tots els temps. Hi va el xut de Messi, gol, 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 gol de Panenka, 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 Panenka de Messi. Panenquiña de Leo Messi, show gol, show gol, show gol, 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 gol del rey Leo Messi. La tarde se arregla aquí en el Camp Nou. Ha marcado Messi. Mira qué gol le tiró de Panenka y se lo clava Messi porque es el mejor. Gol de Messi, gol de penal, gol del Barça, 36 de la segona part. Barça 4, Villarreal 1.